Molt bona tarda a tothom. Moltes gràcies per la vostra presència avui aquí. Aquí i allà, els que ens esteu veient remotament. Avui encetem el tercer any dels Dijous Ciències. És la primera conferència d'aquest any, amb una sèrie que, una col·lecció de conferències sota el títol de l'economia de la ciència i la tecnologia. Hem buscat aquest entorn temàtic i sobre ell, doncs, al llarg de l'any, anirem desenvolupant diferents temes amb persones específiques amb alt coneixement en cada un d'ells. Avui simplement tenim el primer ponent, el futur, que és en Enric Banda, que ara ens presentarà el company i coordinador de tota aquesta sèrie de conferències, en Jaume Miranda. Avui tenim, doncs, l'Enric Banda, que ens farà aquesta primera ponència parlant del futur, titulada El futur passa per la ciència i la tecnologia i la innovació. I explicarà, doncs, la tecnologia i la innovació en el marc europeu. Amb alta experiència en tots els temes, doncs, de la recerca i la gestió de la recerca. Doncs dono la paraula ara perquè ens faci quatre línies de l'Enric Banda amb Jaume Miranda. Davant. Moltes gràcies, presidenta. Bona tarda a tots els presents i els que estan en els dos canals, tant el Zoom com el YouTube. Bé, avui, com s'ha dit, és la conferència inaugural i voldria agrair especialment la participació del professor d'investigació del CSIC, el senyor Enric Banda i Tarradellas. És un científic prestigiós en el seu àmbit de la geofísica. Va començar amb les xarxes sísmiques fa més anys dels que puc recordar. Exacte. I té més de 100 publicacions en revistes indexades, 160 exactament. Però, a més, el que voldria destacar és que és una persona no sols preocupada per el seu àmbit de la ciència, sinó per la ciència, en majúscula. Això ha significat que ha tingut altíssimes responsabilitats dins del que és el govern espanyol, va ser secretari d'Estat a Universitats i Ciència, i dins del que és els governs europeus, dins d'Europa. Això li dona per nosaltres una atalaia, un periscopi, per poder mirar més enllà aquesta enorme experiència. I aquesta experiència és la que avui esperem que ens pugui trametre les seves idees bàsiques a partir d'aquesta experiència i el seu coneixement connectat. S'ha dit, la seva conferència és El futur passa per la ciència, la tecnologia i la innovació i el marc europeu. Sisplau, il·lustra'ns. Doncs moltíssimes gràcies, primer a l'Institut d'Estudis Catalans per la invitació a ser aquí avui. El Jaume Miranda i el Miquel Canals, que van ser els primers que em van contactar, a la Mercè Castells, que són aquesta gent que estan amagats però que fan possible que aquestes coses passin. No? Jo voldria, per començar, voldria declarar-me radicalment europeista. D'aquesta manera ja sabeu el biaix del missatger. Queda clar des del començament. Soc europeista malgrat algunes decepcions sonades que hem tingut els que pensem així. No? Però Europa sovint és allò de dos passes endavant i una enrere. No? I ja ens hi hem acostumat, això. Però amb tot, els valors fonamentals i fundacionals de lo que avui és la Unió Europea continuen sent els meus, que són el respecte a la dignitat humana, la llibertat, la democràcia, la igualtat i l'estat de dret i els drets humans. Per tant, jo he fet una declaració, diguem, de principis. I dit això, crec que l'audiència que tenim avui, que els que es poden interessar per una conferència com aquesta, jo no cal que insisteixi que la recerca i la innovació són el motor, no? que obrirà el futur o que ens portarà a un futur, si pot ser millor, no? Per tant, la recerca i la innovació ens han de portar a objectius que tots, estic segur, que tots els que estem aquí o que ens estan veient estem d'acord, no? Com és el creixement econòmic, la creació d'ocupació,
respectar el planeta, l'emergència climàtica, la transició energètica o millorar la salut nostra, no? la de l'espècie humana. No? Per tant, amb això ja quasi justifico el títol i ja ho deixo aquí. No? I tampoc crec que sigui necessari insistir en el valor o en el benefici social de la innovació, perdó, de la inversió pública en la recerca. Això és del domini dels economistes, hi ha moltíssims estudis, no s'acaben de posar d'acord si un euro en dona 4 o en dona 17, però es posen tots d'acord amb que el retorn és alt i notable. No? I per tant, això tampoc ja no ho tocaré, ho deixaré aquí, i em centraré en com utilitzar la recerca i la innovació per aconseguir els objectius dels que parlava fa un segon. No? També és veritat que en aquesta xerrada, l'última de l'any passat, l'Andreu Mascolell ens va explicar d'una manera excel·lent la recerca excel·lent a Catalunya. No? Jo, per part meva, miraré més cap al conjunt d'Europa, que inclou Espanya i Catalunya d'una manera natural, no? I ho faré amb un gran angular. Ho faré mirant, considerant el conjunt del sistema de la ciència, la tecnologia i la innovació. I per posar ordre a la xerrada, jo tinc unes notes, algunes coses escrites, algunes notes aquí i allà, però ho il·lustraré amb algunes diapositives i el que faré serà passar per aquest índex que ensenyo aquí, parlaré una mica del context, vull fer uns matisos i parlar d'algun concepte del sistema de ciència, tecnologia i innovació, vull parlar de l'espai europeu de recerca o de recerca i innovació, ja veurem. No faré un diagnòstic, estem superdiagnosticats, però faré, diguem, on posaré en situació com estem ara a Europa, a Espanya i Catalunya. Parlaré una mica més intensament de transferència de coneixement, que penso que per el context d'aquestes conferències aquest any doncs, ens ve molt bé, i parlaré també de la inversió pública i privada, que jo penso a on s'ha de fer i com s'ha de fer. No? I si tenim temps i agafo ritme, doncs arribarem a uns comentaris finals. No? Per tant, me'n vaig ja directament al context, i el context és de múscul, no? És la distribució del PIB mundial, on bueno, es poden, diguem, l'autor d'aquesta diapositiva va fer-ho per continents, que crec que no té massa sentit, però així s'ho va fer. No? Però aquí jo he de destacar dos elements fonamentals. Un és Xina i els Estats Units. Els números, jo crec que no ens hi volem posar, estan en trilions americans, però el que m'interessa més és veure la distribució. No? I hi ha un tercer bloc, si volem, que és el que formaria la Unió Europea, encara que aquí hi ha el Regne Unit, aquí hi ha Rússia, petiteta, però el que destaca d'aquí, crec jo, és que és Xina i Estats Units i el grup, diguem, de la Unió Europea. I això és la situació tal com la tenim, però jo el que volia era, o que trobo remarcable, l'evolució de Xina, no? I la determinació amb la que Xina va decidir obrir-se a una política de prosperitat i progrés i distribució de riquesa com a prioritats. Això és el que va dir el Xiao Peng el 1977. Vull dir que ells va ser el moment en què van començar a apretar. No? Sabíem que Xina estava evolucionant molt ràpidament, però no estava clar que arribessin on han arribat. Jo mateix fa 20 anys, quan anava pel món parlant de coses d'aquestes, deia, oh, el tanto en Xina, el tanto en Xina, però mai sortia la foto. Però ara ja necessàriament ha de sortir la foto. De fet, Xina ha passat de ser un país bàsicament rural a propulsar la seva economia, per començar, basant-se en la mà d'obra barata i les exportacions. Després va passar a copiar, va passar a aprendre, va passar a guanyar una mica de múscul
i de cuidar el múscul, vull dir, produint i cuidant el talent. I d'aquí ha passat a ser un gegant urbanitzat que ja no necessita copiar, que ha desenvolupat propietat intel·lectual en intel·ligència artificial, en telecomunicacions, en criptografia i en tots els camps estratègics que podríem identificar el dia d'avui, no? Tenen la tecnologia 5G més desenvolupada del món, tenen supercomputadors, tenen missils, tenen cibernètica, tenen ciberseguretat, és que ho tenen tot, tot el que és alta tecnologia en general, no? I tenen un capital humà enorme. I no oblidem que Xina repetidament, ho ha dit repetidament i en algunes webs més destacades que podem entrar de Xina, diuen d'una manera oberta que volen ser líders de tot el 2050. I aquesta és la seva determinació, no? I, bueno, és així. Aleshores, volia parlar una mica més de Xina, dient, escolta'm, com estan ara? Com estan ara? Aquesta diapositiva indica, hi ha dos indicadors, el número d'investigadors per milió d'habitants versus la despesa o inversió, això ja en parlarem, respecte al producte interior brut. I els cercles que veieu aquí, no sé si es veu bé en les pantalles els que esteu a casa, però els cercles estan normalitzats a Xina. O sigui, Xina és la unitat. L'únic país que és més gran que Xina, que el cercle és més gran que Xina, és Estats Units. És l'únic. Per tant, bueno, ens dona una idea estàtica, és un snapshot, no? Es diu, ara estem aquí. Però, i no està malament on està Xina, però el que és més destacable de Xina és la seva evolució. De fet, ja en parlarem una mica més endavant, però Xina d'aquí uns anyets estarà per aquí. I dic uns anyets expressament, no serà d'aquí 20 anys, no, serà molt abans que això. No? He dit que el que és més espectacular de Xina, vist ara, vist el 2020 o 2022, és la seva evolució. Aquí veieu l'evolució amb despesa, science spending, diu aquí, això és de la National Science Foundation dels Estats Units, és despesa amb recerca i desenvolupament. No, recerca, que és un indicador que, com sabeu, és clar i és net i el sabem mesurar, etc. Bueno, destaca que Xina, des de l'any 2001 fins al 2017, que és el límit que tenim aquí, doncs ha anat pujant amb una velocitat molt notable. No? Miro un altre indicador que no té, diguem, molt a veure amb el de recerca pura i dura, sinó que és el de patents, no? El nombre de patents a l'any 2018, és l'últim que he trobat. A l'any 2018, percentatge de patents al món, de famílies de patents, ara no entraré en el detall, no? Bueno, doncs Xina té el 50%, Japó el 18%, Corea el 12%, és a dir, els asiàtics ens estan menjant el terreny d'una manera molt clara, quan ho compares amb Estats Units i Europa, que doncs, anem més enrederits. No sé si això és bo o dolent, però per indicar una mica l'evolució de Xina. No? I un altre indicador, que en aquest cas és una projecció feta per la OCDE, que no són, diguem, sospitosos de res, dels graduats en ciència, tecnologia, enginyeria i matemàtiques a l'any 2030. És una projecció, per tant, admeto que pot estar esbiaixat, que pot haver-hi condicions de contorn, diguem, no ben posades, però si és una mica veritat el que diuen, ja veieu quina és la situació el 2030, no? Xina té 37 milions de graduats amb STEM, Índia 26 i els altres doncs, estem molt enrere. És veritat que en aquesta figura no apareix
Europa agregada, el que és la Unió Europea, però vaja, si veieu aquí Espanya 0,7, França 0,8, Alemanya 1,4, ho sumem tot i la Unió Europea doncs, segurament cauria per aquí. O sigui que quan he dit que l'evolució de Xina és, diguem, és espectacular, doncs ho he dit precisament per això. No? I s'ha de dir també, perquè tot té context, tot té condicions de contorn, que Xina encara té un molt seriós problema de pobresa i de respecte als drets humans, com és d'esperar d'un règim no democràtic, autoritari, inclús tecnoautoritari, vull dir, utilitzant la tecnologia per vigilar els seus propis ciutadans, i de partit únic. Per tant, molt bé l'evolució, però la situació, diguem, els hi pot anar malament en algun moment. I llavors, volia dir que el creixement que veiem de Xina i de les altres potències del món estan basades bàsicament, essencialment, per la indústria 4.0. Les tecnologies les he posat aquí, no hi vull entrar, però he de dir que en aquest context Europa, en el context de la indústria 4.0 i del creixement global, que és del que estem parlant ara aquí en aquest context, Europa ha de deixar de mirar per la finestra. Europa, un bon amic, el Xavier Ferràs, diu que ha fet la siesta durant 40 anys i jo crec que és una bona expressió. Jo no he volgut utilitzar la seva, però recordo que li he copiat d'alguna manera. No? És una Europa dèbil, dubtosa, altament dependent, per exemple, energia, el gas de Rússia, o semiconductors. Ens poden tancar l'aixeta quan vulguin. Per tant, jo crec que Europa, per tornar a ser forta, s'ha de centrar en l'economia productiva, en l'economia de 4.0, de la indústria 4.0, encara que és veritat que a Europa, avui en dia, políticament, doncs hi ha molts països molt polaritzats, amb una situació de crispació, que no és la millor del món per reestructurar-se, però ho hauríem de fer. No? Europa s'ha de rearmar, s'ha de refer, s'ha de reconstruir i, en altres paraules, ha d'invertir. I aquí jo he de dir que els Next Generation EU, els fons de recuperació i resiliència, no són contra la Covid-19, no ens podem enganyar. Són per transformar-nos i per tornar a ser un element important al món. I Europa, ara mateix, jo diria, si algú m'ho preguntés, què ha de fer? Doncs ha d'imitar Xina. Ells ens han imitat a nosaltres. Ha d'imitar Xina, ha de produir. Necessitem una Europa molt més forta i, per tant, com ho fem això? Integrant capacitats. La integració europea ara és més necessària que mai. I per això Europa, una de les maneres, des del nostre punt de vista, i puc parlar en plural aquí, és que millori el seu sistema de ciència, tecnologia i innovació, que al fi i al cap serà clau per l'economia del futur, no? I per això ja passo al capítol següent, que en el que volia simplement parlar un moment d'alguns detalls que a mi em sembla important dir-los, a mi m'ho sembla important i per això ho faré. I la primera és que utilitzem tots aquests termes, els utilitzem d'una manera, diguem, de vegades diguem ciència, de vegades diguem recerca, de vegades diguem, bueno, recerca i innovació en català s'entenen els dos, no? Però de vegades diguem I+D, de vegades diguem en català R+D normalment, però també es pot dir I+D. I+D+I, recerca i innovació, que és la R, la recerca i innovació és la que està agafant més força avui internacionalment. La recerca i innovació és la que va més. Però jo volia fixar-me una mica sobretot amb lo del sistema de ciència, tecnologia i innovació. Quan parlem de ciència, tecnologia i innovació estem parlant d'un sistema. Es tracta d'un sistema complex. Fujo de les definicions formals de sistema complex, no m'ho vull posar amb les matemàtiques ara. Però és un sistema complex i a més és cert que han de tenir molts components, els components interaccionen entre ells.
i a més no ho fan d'una manera predictible. Per tant, el que és un sistema complex no li queda gens malament. No? I poso l'accent en el sistema perquè no podem confondre la part, una part, amb el tot. I la recerca, la que nosaltres, segurament el 90% de l'audiència que tenim avui, estem en el món de la recerca només és una part del sistema. És una part del tot. Eh? Arreglar tot el que està voltant de la recerca i si tinguéssim tots els diguem, recursos econòmics del món mundial, no arreglaria el sistema. No n'hi ha prou amb que la recerca funcioni bé. No? Llavors no cal dir que els elements essencials, diguem, del sistema són les universitats, els centres de recerca, els hospitals amb els seus centres de recerca també i la recerca que fan, la recerca clínica, les infraestructures, les empreses. Eh? I és clar que els elements d'intermediació entre els que generen coneixement i les empreses també són una part important del sistema. Eh? I per tant, això jo volia aclarir-ho. I la segona cosa que volia aclarir és que l'expressió I més D més I que apareix aquí i que és tan popular, a mi, i no sóc l'únic, eh? I no, ni sóc l'únic ni sóc el primer, eh? No m'agrada gens i diré per què. No? La I més D més I és una expressió desafortunada perquè porta a confusió. Quantes vegades hem sentit els polítics i periodistes dir la Unió Europea utilitza el 2,3% del seu PIB en recerca, desenvolupament i innovació, en RDI, diuen. No, mentida, no és veritat, és recerca, o recerca i desenvolupament, per ser fins, no? Però no, la innovació no està contemplada. No està contemplada perquè la innovació correspon a les empreses i la manera de mesurar-ho és molt més complicada i va per una altra banda, no? És un element de confusió. I a més, molt més important que la confusió dels polítics, és que la I més D i la innovació responen a processos diferents. Estan executats per col·lectius diferents, tenen mecanismes de promoció i finançament diferents, amb diferents habilitats i motivacions, i les polítiques són diferents i operen en entorns diferents. Bueno, què més pot ser diferent ja per diferenciar-les? I per no posar-les, diguem, d'una manera que sigui com si una cosa va darrere de l'altra, no? És veritat que els uneix el coneixement, perquè tant la recerca com la innovació doncs, estan basades en el coneixement, que pot ser científic però no té per què ser-ho, i que són una parella de fet en l'àmbit macroeconòmic, està bé, d'acord. Però jo aclarir això em semblava important. I finalment en aquest capítol de detalls del sistema ciència, tecnologia i innovació volia passar pel procés d'innovació que jo l'he posat aquí d'una manera molt simplificada com doncs, la recerca i desenvolupament, la transferència, el finançament, la comercialització i la regulació que són elements necessaris per passar des del coneixement fins als productes i processos que poden entrar al mercat, però ho podria dir d'una altra manera. Eh? Podria dir, jo tinc una mica en el món del capital risc, que ell sovint diu, no, el que necessitem és ciència, després necessitem capital, després necessitem experiència i després necessitem velocitat. A veure, coneixement... Ell vol dir la recerca, no? Que es fa per adquirir nou coneixement. Diu capital. Capital, efectivament, per la innovació necessites capital. Eh? L'Alícia diu que sí, ho sap ben bé perquè ella està involucrada en aquestes coses. No? Necessites experiència. Naturalment, la transferència de coneixement i la comercialització, tal com ho he posat aquí, necessita experiència. Experiència que els que estem en el món de la recerca generalment no tenim. En un 99% no tenim. I necessita, per tant, seria el que ell diu experiència. I afegeix el de la velocitat, que és una cosa relativament nova, i és que bueno, doncs hi ha una competència enorme en el món de la innovació
I, per tant, passar del coneixement al producte o procés que pugui posar-se en el mercat, realment pues necessita fer-se ràpid perquè has de ser el primer. Si no ets dels primers, pues et menjaran el territori. No? Per tant, jo, en definitiva, he volgut fer-vos notar que el conjunt del procés d'innovació requereix polítiques adequades. De la política científica ja no en parlaré, eh? N'han parlat altres conferenciants en aquestes sèries molt bé, esplèndidament, jo no tinc res més a dir, i perquè a més no hi ha dubtes de que en política científica, que la política científica necessita més recursos, més recursos econòmics, necessita més talent, i això s'aplica a Catalunya, a Espanya i a Europa. Això no hi ha cap dubte. Per tant, això ja està dit, no? Recordo el Pere Puigdomènec, que aquí tenia una nota de quan ell va fer la seva conferència, que va desgranar d'una manera, diguem, brillant les funcions de la ciència, incloent, bueno, jo que he dit recerca, ell va dir ciència, és igual, incloent la d'augmentar la competitivitat de la indústria. Correcte, correcte. Per augmentar la competitivitat de la indústria ens hi hem d'acostar, perquè no hi ha miracles, no? Ja en parlarem més endavant, però veurem com és la política tecnològica i la política d'innovació la que ens ha de ser capaç de tancar, diguem, el cercle que podríem pensar que és des de la generació de coneixement fins al mercat, i un cercle virtuós, perquè quan s'engreixi la part de l'empresa també s'engreixarà la part de recerca i desenvolupament. Jo amb això passo a Europa. A Europa, aquí, lo de era respon a European Research Area, en català i sobretot en francès, que no els agrada allò de l'àrea, li diuen espai europeu de la recerca. Jo el que volia dir és que l'espai europeu de la recerca, això ve de l'any 2000, el Philippe Busquin, el que era comissari, que es va introduir el concepte d'espai europeu de recerca. I ara, doncs, 20 anys més tard, la comissària Maria Gabriel ha volgut revitalitzar-la, no? I ho ha fet bé, ha fet un document que estava molt bé, el va portar al Consell d'Europa, de la Unió Europea, eh? no el Consejo d'Europa, sinó els que manen, els caps d'estat i de govern. I el Consell de la Unió Europea ho va agafar la revitalització, però va donar-li una mica la volta, eh? I va arribar a fer un document que li van dir pacte per la recerca, com hi ha a la diapositiva, eh? Pacte de la recerca i innovació a Europa, en la que el document en si mateix és un molt bon document. Jo recomano que us el llegiu, no és gaire llarg, però si el destilem una mica, pues el que diu és que s'ha d'aprofundir amb el mercat interior de coneixement, perfecte. Igualtat de gènere, perfecte. Carreres científiques i mobilitat, perfecte. Knowledge valorization, o sigui, transferència de tecnologia o de coneixement, perfecte. Millorar l'accés a la recerca i a la innovació, també, i millorar les connexions entre els ecosistemes innovadors que hi ha a Europa. Tot això, tot té sentit comú, i tots els que m'esteu escoltant, estic segur que estareu d'acord, matitzaríeu una cosa o l'altra. El paper és un bon paper, és un document, quasi un document programa, però és un document no vinculant, és un document de recomanacions als estats membres. Paper mullat. Algun estat membre ho agafarà, altres no, però pot ser paper mullat. No? Dintre del que és el capítol d'Europa, deixeu-me fer un petit gir cap a Alemanya. Alemanya, al fin i al cap, és el 25% de la Unió Europea. Per tant, no és estrany que els que ens dediquem a aquestes coses mirem, diguem, amb molta intensitat el que està passant a Europa. No? I Europa, podria parlar del tripartit, no?
el govern semàfor, que li diuen, no? Que em sembla una mica... Bueno, és igual, ara no perdrem el temps amb això. El tripartit alemany ha fet un pacte de govern, nosaltres ja sabem coses d'aquestes dels pactes de govern de tripartits i tot això, sabem que pot ser paper mullat, però el que diuen en el seu pacte de govern a mi em sembla interessant, perquè de nou diuen coses tan raonables com que volen una agència alemanya de transferència i innovació, per exemple, no? O que volen que hi hagi més aliances europees, que volen que la carrera científica sigui molt millor i demanen sobirania tecnològica europea, per posar-vos un exemple, no? I a més, això té una gran coincidència amb el que diuen altres països, notablement França. I quan França i Alemanya diuen el mateix, ja sabem per on anirem, no? Val, en negatiu, he de dir que la idea d'una agència d'innovació o de transferència, etc., això és només pel safareig, ja va ser proposada per al govern alemany l'any 2019. I va acabar quan l'Acord Federal d'Auditors Alemanya va dictar que l'agència havia de seguir les normes estrictes de despesa pública i, per tant, va fer descarrilar el projecte. Jo quan llegia això pensava, em va sortir allò de en todos sitios cocenabas, no? Que estic segur, pensava jo que estic segur que hi ha una expressió catalana que corresponent, no? I la vaig buscar amb l'ajuda de l'escriptora que jo tinc a casa i diu, a cada casa couen faves i a la nostra calderades. O sigui que la vaig trobar. Aquí el que he volgut ensenyar aquí, he posat la referència, perquè això no és el del tripartit d'Alemany, sinó és un document paral·lel que s'ha fet recentment, un high-tech fòrum que és gent d'altíssim nivell d'Alemanya, un grup presidit per el president de la Fraunhofer i per el secretari d'Estat, crec, de recerca, d'educació i recerca. Pues aquí teniu el link, jo crec que seria d'obligada lectura per la gent que s'interessa per la política científica i tecnològica. I és que el que diu, tot el que diu, està en línia amb el pacte de govern que tenen i amb el pacte per la recerca i la innovació que us he mostrat abans. Per tant, ens indica camins. Això m'ha interessat posar-ho aquí per això. Torno a Europa i aquí he volgut mostrar l'evolució en els anys dels programes Marc, que bàsicament són els que executen la política científica i d'innovació, a poc a poc, des de l'any 1984. Els que m'escolteu, que segurament sou gent d'una certa edat, recordareu l'entrada d'Espanya al que era la Comunitat Econòmica Europea, que va ser l'any 86, per tant, nosaltres vam començar aquí dalt, vull dir, vam començar, ja vam patir i ens vam beneficiar d'això. L'evolució amb recursos és notable, i jo crec que en la política d'Europa, de la Unió Europea, de lo que ara és la Unió Europea, bueno, ha sigut bona, s'ha desenvolupat bé, és una política a aplaudir, no tothom hi està d'acord, però s'ha de pensar que només és el 5% del total de la despesa d'Europa. El 95% està amb els estats membres, el 5% amb el programa Marc i alguna altra petita cosa que tenen fora del programa Marc. Bueno, no tan petita, però això en parlarem un altre dia. Per tant, s'ha de dir que jo crec que és una política a aplaudir, ha crescut moltíssim, ha crescut en l'últim, en el que estem ara, que és l'horitzó Europa,
doncs ha crescut, malgrat que hi ha la sortida del Regne Unit. Vull dir que és que la pujada és bastant, diguem, bastant notable. Ara, un altre debat seria si els instruments que ha utilitzat el programa Marc han sigut els adequats o no. Això, tots nosaltres reconeixem l'èxit del European Research Council, tots estem encantats amb l'European Research Council, ens va bé, a Catalunya li està anant molt bé, per tant, estem contents, l'IRSEN no es posa en qüestió, però hi ha altres instruments que hi ha gent que sí que posa en qüestió, per això seria un altre debat que avui no ens hi podem posar. No? Però recordar el del 5%, només és el 5%, però amb aquest 5% i amb el paraigües europeu, és veritat que la Unió Europea ha marcat camins, ha unificat objectius, ha fet xarxa, i per tant és un 5% bastant important de la despesa total. No parlaré del Horizon Europe, del programa Marc que ara està en marxa, però sí que volia fer notar un instrument nou, que és el de les missions, que això va ser inspirat inicialment per la Marianne Mazzucato, que va agafar com a exemple el de l'home a la lluna, no? de Kennedy i companyia, dient, home, les missions han de ser accions que engresquin, no? Que engresquin, que el sector públic hi posi molt de múscul, que arrossegui el sector privat i que arrossegui la il·lusió de la població. És una mica a la base d'això. No? Aquest programa Marc hi ha 5 missions que s'han establert, que són tothom hi estarà d'acord amb lluitar contra el càncer i el clima i els oceans i tot això, està per veure si l'instrument funcionarà o no. I que funcioni o no vol dir si arrossegarà el sector privat a la inversió del sector privat. El sector públic pot fer molt, però no ho pot fer tot. No? I ja passo a... Bueno, podia haver dit, de les meves notes veig aquí, que podia haver dit que el European Research Council ens agrada molt, les missions no sabem com anirà, però hi ha una nova figura, que és el European Innovation Council, que té alguns instruments que per transferència de tecnologia seran molt bons. Estan tenint problemes legals, perquè, bueno, perquè quan toques el sector privat doncs hi ha els problemes que són habituals, i hi ha petites baralles dintre de la comissió, però jo estic segur seran uns instruments que es faran servir en aquesta línia que anem cap a posar la innovació en tot el paquet. Acabo aquest capítol europeu amb un comentari que fa referència a l'autonomia estratègica o a la sobirania tecnològica. Són conceptes que s'han anat barrejant. Jo prefereixo parlar d'autonomia estratègica perquè la sobirania tecnològica no la té ningú, no la té ni Estats Units ni Xina. I les coses estan tan entrelligades que és impossible pensar que hi hagi un bloc o un país, en aquest cas, que tingui sobirania tecnològica. Pensem que quan parlem d'autonomia estratègica ens estem referint a la capacitat de tenir a l'abast garantit les tecnologies crítiques pel benestar i la competitivitat. Jo crec que Europa ha de recolzar-se en el multilateralisme, els acords que ens allunyin d'una situació de blocs independents, que ho faria tot més complicat, més ineficient, més insostenible i que a Europa li aniria francament malament. Per tant, passo ja al no diagnòstic. El no diagnòstic, com he dit, no vull que cauren a l'error de fer un altre diagnòstic, però si vull posar-vos una mica al dia, són coses molt bàsiques que segur que vosaltres ja ho coneixeu, però ens dona una mica diguem, el paraigües d'on som. Si mirem la intensitat, que és el percentatge de despesa amb respecte al producte interior brut, a Europa, doncs el que veiem és que la despesa europea
és el 2,3% del GDP, que hi ha uns països que són els líders, no? que són els de sempre, no? Bèlgica, Suècia, Àustria, Alemanya, Dinamarca i Finlàndia, i França justet, i hi ha bueno, pues els que han tingut problemes i perquè són molt nous dintre del que és la Unió Europea i perquè porten un retras històric que en podríem parlar un dia. I llavors hi ha els que estan aquí per al mig, que són els de sempre. Hi ha, això, diguem, què ens ensenya això? Que hi ha una gran diversitat. Hi ha qui diu que això s'hauria d'homogenitzar i hi ha qui pensa que no cal. Jo això ho deixaré obert perquè seria de nou un altre debat. He agafat aquí un altre indicador, que és un indicador interessant, que és, a veure, això és la despesa de Finlàndia finançant recerca i desenvolupament industrial a les empreses. O sigui, despesa de l'Estat a les empreses, directament, o sigui, no sense fer donar-li voltes. Oblidem-nos-en dels anys 2020 i 2021, perquè estic segur, no ho sé segur, però estic quasi segur que aquí hi han inclòs pues, els equivalents als nostres ERTEs i aquestes coses, però si mirem els anys anteriors, entre el 2014 i el 2019, doncs el que veiem és que hi ha una, diguem, una mitjana d'uns 400 milions d'euros a l'any, 400 milions d'euros per una població de 5 milions i mig, un país en el que a nosaltres ens agrada acompanyar. No us dic quin és el pressupost d'acció, que seria l'equivalent, i no sé si podríem comparar, diguem, per la diferència de volum amb el CDTI a Espanya, a Madrid, no? Però aquesta despesa per part dels estats en el recerca i desenvolupament industrial o diguem de les empreses, doncs nosaltres estem molt retrasats, tant a Espanya com a Catalunya. Un altre indicador, a veure, lo dels índexs d'innovació, hi ha moltes institucions que en fan, no? Jo n'he agafat dos, només aquí, per el primer que ensenyo és el Global Innovation Index del 2021, que està fet per la institució que tracta tot el de les propietats intel·lectuals, patents i tot això. I Espanya, doncs, i això, veieu que jo he agafat això d'una diapositiva del Círculo Empresarios, vull dir, jo no hi he fet res aquí, però ells diuen on som, d'acord amb aquest índex, doncs Espanya, com a Espanya, el 30, si ho fessin per Catalunya segurament estaríem al 27, no? Quan des del punt de vista de ciència, de recerca i innovació, estaríem, diuen, el número 10, el número 11, això és el que es diu per ahí, no? Estem molt retrasats. Aquesta gent del Círculo Empresarios parlen de les fortaleses i les debilitats, no hi entraré, però perquè veieu on som, no? Globalment. Un altre índex que també es fa servir és el del Innovation Scoreboard, que és el que ens correspondria, perquè és el que es fa amb les dades europees, es fa aquí, i aquí el que veieu és que el groc aquest és el Moderate Innovator, o sigui, som al sud d'Europa, som innovadors moderats, que és una manera molt diplomàtica que no ho fem gaire bé. No, ja no parlo dels emergents, perquè els emergents pues, ja... Els emergents són els dels països de centre i és d'Europa. On són els líders i els innovadors més potents? Bueno, pues, al nord, Això no hi ha cap sorpresa. Però això, que està fet amb 32 indicadors, és un bon estudi. Vull dir, n'hi pot haver-hi molts, però hi ha una certa convergència entre tots aquests índexs d'innovació. Això també es fa regionalment, ho fa la mateixa Comissió Europea,
i llavors es fa per regions. No? Jo aquí només vull destacar, diguem, a la península Ibèrica, no ens posarem amb l'altre perquè els grans trets són els mateixos que de l'anterior, però aquí dono una mica més de detall i aquí bueno, jo crec que destaca a la península Ibèrica, que no ho fem gaire bé, però que hi ha dos punts verds aquí, dos punts verds vol dir que són strong innovators, no? que serien en aquesta categoria d'aquí, que seria el següent del moderate, que és on estaríem nosaltres aquí a Catalunya, per exemple. No? Hi ha una diferència molt petita entre uns i altres, canviant un indicador segurament passes de l'un a l'altre. Això no ens hi hem de posar gaire, però la figura, el mapa, ens fa veure com hi ha dues comunitats, que és Madrid i el País Basc, que estan per davant, diguem, de la resta de la península Ibèrica. No? Lo de Madrid, com algunes persones ja han dit, ja han escrit, bueno, pues pot ser la capitalitat, pot ser el centralisme. De fet, jo que vinc del CSIC, pues el 50% del CSIC està a Madrid, no? I si no és el 50, serà el 60, jo no ho sé. Però vull dir que aquest efecte capital doncs hi és. Però jo crec que nosaltres, i ara amb clau catalana, sí que hauríem de mirar de cua d'ull què ha passat al País Basc. No? I jo crec que al País Basc això ha passat perquè han tingut una política d'innovació i, per tant, com a conseqüència, una política industrial que els ha fet que estiguin molt millor que nosaltres. I, per tant, jo crec que ja no hauríem de perdre més, diguem, més temps en recuperar el que hem de recuperar. Deixaré el diagnòstic aquí, no sense recordar que necessitem tenir present la mirada del conjunt. Vull dir, jo he ensenyat la part de recerca, he ensenyat la part d'innovació, ho hem de mirar tot. No hem d'arreglar un punt o un component del sistema, hem de fer que tot el sistema funcioni. No? I amb això ja me'n vaig a la transferència. La transferència de coneixement, de tots els diagnòstics que tots hem fet i hem llegit, no n'hi ha cap que no digui que un dels problemes és la connexió entre l'acadèmia i les empreses, no? I la deficiència, que es tradueix en una deficiència de transferència de coneixement. No? Mireu, aquí aquest és un... Hi ha un estudi que ha fet la COE, que és Improving Knowledge Transfer and Collaboration Between Science and Business in Spain, que és exactament el que estem parlant aquí, com millorar la transferència de coneixement i la col·laboració entre la ciència i les empreses a Espanya. Això és un estudi de l'OCDE que es va presentar fa 4 dies, em sembla que va ser el desembre o el novembre, a Madrid. És un estudi que crec que va demanar el govern espanyol, crec. Però bueno, en qualsevol cas està a l'abast, és públic, no hi ha res a amagar. El resultat destil·lat, jo he agafat els punts principals, bueno, doncs us sonarà familiar. Diu, hem de millorar les polítiques científiques i d'innovació. Hem de redissenyar la governança de les universitats i OPIs. Tots hi estem d'acord. Posar en marxa mecanismes d'incentius, tant individus per a la transferència com d'institucions. Crec que és molt raonable. Coordinar els agents d'intermediació, el que dèiem del pas des de la generació de coneixement a les empreses. Promocionar i sostenir la capacitat de les empreses per innovar. Bueno, doncs estem d'acord, si estem tots d'acord. De nou, és un altre diagnòstic. Ara fem-ho perquè ja estem diagnosticats, ara donem una aspirina o alguna cosa que millori la salut. No? Aquesta diapositiva els hi he robat als amics de l'EITAT, del Centre Tecnològic l'EITAT. Ells, quan presenten el paper que ha de tenir un centre tecnològic, com són ells, doncs posen ben clar el mateix que hem vingut dient en l'última més de mitja hora ja, que és la generació de coneixement es fa a les universitats, instituts, hospitals, etc.
i l'empresa doncs, és la que ha de posar les coses al mercat. I ells, els centres tecnològics, són precisament els que constitueixen una part del sistema general, que és el de transferència tecnològica, i posen els centres tecnològics al mig. Que poden ser centres tecnològics o poden ser altres institucions ad hoc, no? No tots s'identifiquen com centres tecnològics, no? Pues, jo crec que amb això el que s'ha de dir és que hauríem de deixar que les universitats i els centres de recerca facin la millor recerca possible i que deixem que altres agents, com per exemple els centres tecnològics i altres estructures ad hoc, s'encarreguin d'acostar els resultats de la recerca al mercat. Els pacients, si és de salut o les administracions públiques, si parlem de ciències socials i polítiques públiques, per exemple, no? Voler cobrir tota la cadena, des de la generació de coneixement, des de la recerca fins al mercat, em sembla una errada catastròfica. Perquè, com he indicat abans, els processos de la recerca i els de la innovació són diferents. Els actors són diferents, tot és diferent, no cal que ho repeteixi. Per tant, jo sóc partidari de que es reparteixi la feina en aquest cas. No? És cert que avui en dia, no era el cas diguem, quan jo era un jove investigador, però ara mateix les persones que es dediquen a la recerca són conscients de que en algun moment s'ha de notar l'impacte de la recerca a la societat, molt, molt més que abans. Això hi ha una certa consciència. No? Però per fer-ho els hi hem de posar fàcil. I si ens ho mirem des de l'altra banda, des de la banda del sector productiu, nosaltres ens queixem de que no inverteixen prou, però és un fet de que no inverteixen prou. Doncs posem-los-hi fàcil, també. És a dir, que s'ha de treballar en els dos extrems de la cadena de valor, diguem, de la innovació. En resum, en definitiva, necessitem activar mecanismes que facilitin la connexió entre els protagonistes de la recerca i els de la innovació. No? I en aquesta línia he de dir que, mirant Alemanya una altra vegada, doncs a Alemanya tenen un sistema de transferència que està basat essencialment en els instituts Fraunhofer, que alguns de vosaltres coneixeu molt bé, i que és un sistema copiable, que copiar dels que en saben no està malament. Sigui com sigui, jo pel que fa a la transferència de coneixement o de tecnologia, jo no sóc partidari de les aventures no professionals. El meu model preferit és el de la transferència en mans del sector privat, que és el que té l'instint de negoci, el que té les habilitats per fer-ho, el que té professionals coneixedors i en els que els hi paguen d'acord amb el que marca el mercat i no com podem fer nosaltres sovint. No? Jo em refereixo, si algú té interès en aprofundir en això, jo em refereixo molt sovint a la Universitat d'Oxford. La Universitat d'Oxford té una empresa que ara es diu Oxford University Innovation, però que té molts anys de vida i que té una trajectòria que, si la veieu, de spin-offs i de transferència, que deixa molt poques escletxes a dubtar del model. No? Jo crec que és la capacitat de connectar la recerca i la innovació la que fa que un país sigui més o menys ric. És aquest cercle virtuós en el que hauríem de tenir ben lubricat. Allò que sovint, això ho hem dit tots moltes vegades, no? Que sovint diguem que els països són rics perquè inverteixen en recerca i desenvolupament. Això no és cert. Simplement no és cert. És una gran simplificació. Vaja. És només una mica cert. Són rics perquè inverteixen en el conjunt del sistema, no només en I+D. No? Jo no conec cap exemple d'un país ric que tingui una bona recerca i desenvolupament i tingui un sistema d'innovació deficient. No en conec cap. Deixeu-me també afegir que, ja que estem vivint en aquesta pandèmia, la pandèmia ens ha ensenyat moltes coses. Entre altres, que les vacunes han estat possibles perquè la recerca bàsica ja feia anys que s'estava fent.
La Wellcome Trust, de fet, s'esvanta de que ja l'any 2000 estava finançant una línia d'ARN missatger, crec que el propi Regne Unit. No? Però la pandèmia també ens ha ensenyat que sense una indústria amb capacitat, tampoc les vacunes haurien funcionat, no? Com hem constatat a molts països. No? I no oblidem que sense la inversió massiva pública tampoc hagués funcionat. No? Per tant, la lliçó és clara. No? Necessitem coneixement, necessitem la indústria amb capacitat de produir i distribuir. Si no, l'economia no funcionarà. No? També volia fer esment a la importància dels start-ups, que està venint molt fort, tot dels start-ups. Hi ha moltes universitats punteres al món que s'hi estan dedicant molt. I jo només diré aquí que jo m'alimento del blog i de la sabidoria del Pere Condom i us invito a seguir-lo perquè diu coses molt assenyades sobre els start-ups. No? I finalment, també he de dir que hi ha bones notícies, no tot són males notícies, hi ha bones notícies pel que fa a la quantitat d'unicorns que hi ha hagut l'any 2021 a Europa. Eh? A Europa, aquí veieu, 2021, els que ja hi havia en groc i els nous. Eh? Dintre del que és l'evolució, jo crec que està molt bé, són companyies que estan recolzades, estan, diguem, insuflades per venture capital, per capital risc, i jo crec que és un èxit que en aquests anys tan difícils la situació sigui aquesta. Jo estic encantat de que hi hagi aquestes bones notícies, que a més no només són aquestes, sinó que amb quantitat, o sigui, amb finançament a Europa, ha aconseguit triplicar el que feia l'any passat. Eh? Naturalment, aquí ho veieu, els reis del Mambo són el Regne Unit, naturalment, no? Però a Espanya no li ha anat malament, i a més a Espanya no li ha anat malament sobretot per Catalunya, bueno, sobretot per Barcelona, eh? Amb 1.500 milions i Madrid 1.100. Eh? Per tant, bueno, jo crec que és una bona notícia que hi hagi disponibilitat de finançament. Ja sé que estem encara molt endarrere i que el problema és que necessitem més talent i més inversió, però el desenvolupament jo crec que ha estat bé. No? És a dir, que hi ha hagut una mica de recuperació. Volia esmentar que, parlant dels start-ups, que el Consell de Ministres va aprovar una llei de start-ups, una llei nova de start-ups, que em diuen que està bé, no, jo no l'he estudiat i a més això ha de passar per al Congrés dels Diputats, però bueno, ja està bé que el govern d'Espanya hagi tret això. I també és una bona notícia que el govern de Catalunya hagi tret un fons d'inversió en tecnologia avançada, que és un fons públic-privat, el govern hi posarà 60 milions i s'espera que el sector privat n'hi posi uns altres 60. Crec que és una molt bona notícia per el missatge que llença. No és una bona notícia per la quantitat. Eh? El volum és ridícul, des del meu punt de vista, però jo crec que és una bona notícia. I passo ja a l'últim capítol, que seria la inversió pública i privada. Ja estic acabant, estic a uns minuts d'acabar. Home, sembla lògic que si hem parlat de quins són els problemes i com els veiem, doncs, que diguem si hi ha inversió pública i hi ha inversió privada, on ho posaríem, no? Jo no sé si he insistit suficientment, crec que sí, que hem de mirar el conjunt del sistema i necessitem el sector públic i no només en la recerca. El sector públic també és necessari en el conjunt del sistema. I aquí topem amb allò de diguem, calés públics que van al sector privat. Bueno, si no ha funcionat no posant-n'hi, doncs a lo millor haurem de provar de posar-n'hi. No? Llavors, aquí jo l'únic que volia dir això és una diapositiva que és de la Marianne Mazzucato, de nou, de l'any 2013, en la que ella, aquí l'únic que volia mostrar és com
els iPods i els iPads i els iPhones, tots estan basats en tecnologies que han estat finançades pel sector públic. DARPA, ja sabeu, l'Agència de Defensa dels Estats Units, DOE, el Departament d'Energia dels Estats Units, Army Research Office, és descriptiu, la NSF, la National Science Foundation, la NIH, el National Institutes of Health, és a dir, que els calés públics estan a la base de grans empreses. No? Per tant, no hauríem de, diguem, ser tan reticents amb això. S'hauria de fer bé, naturalment. Dit d'una altra manera, Europa, Catalunya i Espanya han tingut un dèficit en el món de la tecnologia i la innovació. Tant que ni tan sols arribem a parlar de polítiques industrials. Vull dir que això ja ho deixo per nota. I jo crec que això ho hem de modificar. De fet, la Marianne Mazzucato parla molt de desmentir una cosa que els economistes diuen que si posa el sector públic posa calés, hi ha un efecte de crowding out. És a dir, que diuen, com que ja ho fa el públic, jo m'aprofito del públic i no n'hi poso. Aquesta dona està empenyada a demostrar que és justament el contrari. I suposo que en alguns casos és veritat i en altres no. Però ella parla molt, molt, molt sovint, ja ho sabeu, de l'estat emprenedor, un estat emprenedor. No? Què vull dir en polítiques d'innovació i en polítiques tecnològiques? Bueno, ja no tenim temps d'anar gaire enllà, però hi ha exemples que almenys sobre el paper són molt bons. El Regne Unit és un bon exemple. Això és una cosa per qui la vulgui buscar a internet, que surt de seguida, on es descriuen les polítiques, sobretot polítiques d'innovació, per fer el que acabo de dir. No? En aquesta publicació del UK Innovation diuen coses com que el govern estimularà la innovació, incloent la legislació, la regulació, la propietat intel·lectual, la compra pública, totes aquestes coses que a nosaltres ens agradaria sentir més sovint a casa nostra. No? Amb aquest exemple només volia deixar clar que n'hi ha d'estratègies polítiques i instruments que promouen la innovació. I, de fet, per lo que he dit abans, tant la Comissió Europea com Alemanya se n'han adonat i van per aquest camí. En definitiva, les polítiques dels governs han d'acompanyar amb decisió, crec jo, la recerca i el desenvolupament industrial de les empreses. Han de córrer riscs amb les empreses i compartir èxits que permetran fer noves inversions si tot va bé. Europa, en el seu conjunt, té que competir amb valor, no amb preu. Això està clar. I l'única manera de fer-ho és amb recerca, desenvolupament i amb innovació. És l'única manera de créixer amb valor. Jo crec que ara és el moment i els fons Next Generation EU haurien de resultar catalítics en aquest sentit. Aquesta, no em resisteixo, ja sé que vaig una mica malament de temps, però no em resisteixo a ensenyar això, que és la despesa de les grans corporacions amb recerca i desenvolupament. Liderats per Amazon, l'any 2020, liderats per Amazon, 40.000 milions de dòlars. Si Espanya, per posar un país conegut, la poséssim aquí, doncs estaria més o menys aquí, perquè 15.000 milions d'euros o 15 o 16.000 milions, doncs deuen ser 18.000 milions de dòlars, doncs seria el que Espanya gasta públic i privat amb recerca i desenvolupament, és el mateix que es gasta Apple o Samsung, por ahí, no? Pot ser una bona notícia, no? Que dius, home, doncs no diguem que el sector privat... Jo la pregunta que deixo aquí és si estem tranquils de veure com el sector públic perd de manera estrepitosa el lideratge en sectors estratègics i quines conseqüències pot tenir això per la societat. No tinc resposta. Ho he deixat aquí només com,
com per reflexió. I acabo en 3 minuts amb unes consideracions, uns comentaris finals. Pel que fa a la competició global, Xina ha aparegut en el sistema, en el sector de la més alta tecnologia, en particular en sectors estratègics, i es posa en qüestió el lideratge dels Estats Units d'Amèrica. La indústria 4.0 i les tecnologies associades estan determinant el creixement, la riquesa, el benestar i el poder. Europa no està en aquesta competició, Europa no està en un bon lloc de sortida. Necessita integrar capacitats si vol competir. La competició pel talent serà ferotge. No hi haurà un camp de batalla més gran que el del talent en el futur. I la inversió pública resulta, com he intentat convèncer-vos, fonamental. Pel que fa a Europa, jo insisteixo en que Europa necessita més integració i més integració en general, més enllà de l'euro i del mercat comú, i en particular necessita integració en els sectors de recerca i innovació que fonamenten l'economia del futur. El coneixement ha de ser basat en la innovació per crear valor. I Europa necessita assegurar-se l'autonomia estratègica, el qual necessita molta política, però ja ho hem comentat una mica. I necessita centrar-se en la indústria 4.0. Europa ha de tornar a la producció i a la industrialització. Pel que fa al sistema de tecnologia, ciència, tecnologia i innovació, necessitem la major integració europea, ens vindria bé a tots. Recordeu lo bé que ens va anar la integració quan Espanya va entrar a la Comunitat Econòmica Europea. Hem de teixir aliances, i no només entre els centres de recerca, sinó sobretot entre les universitats, que són les que tenen la capacitat, o almenys sobre el paper, de fer una xarxa que unís, que fes una autèntica integració europea. Hauríem d'integrar la velocitat com un nou ingredient en la cadena de valor cap a la innovació. Hauríem de ser conscients d'això. Ens hauríem de centrar en la recerca i desenvolupament que necessita la indústria 4.0 i la que hagi de venir, perquè les tecnologies que han de venir encara no les sabem. Crec que el Next Generation EU han de servir per transformar, no per tapar forats, que hi ha alguna intenció d'això. I el marc legal l'he posat aquí perquè és una batalla de tota la vida dels que ens hem dedicat a això, d'aconseguir que el marc legal no sigui una carrera d'obstacles tot el temps, perquè el marc legal no ens afavoreix, no afavoreix ni a la recerca ni a la innovació. I finalment, en clau ja més local, jo crec que no hem de desacoblar mai més les polítiques de recerca i d'innovació i les industrials. Hem de, per tant, millorar el conjunt del sistema, hem de facilitar la connexió entre les universitats, centres de recerca i les empreses. S'ha d'ajudar a les dues parts, tant els centres els que generen coneixement com a les empreses, i s'ha d'ajudar als centres tecnològics que poden fer, o altres institucions ad hoc que poden fer bé la transferència. S'ha de professionalitzar la transferència. S'ha de cuidar el sector de les start-ups, com he dit abans, particularment les deep tech, que són les que surten del coneixement científic, i hem d'acompanyar la recerca i el desenvolupament industrial i aconseguir entrar en el cercle virtuós de que, com que hi haurà més activitat industrial, ens demanaran més recerca i desenvolupament, i així tancar el cercle virtuós. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Enric. A més, aquest mapa de llum és un mapa de PIB, també, a vegades. No? Sí. Bé, no sé si he sentit el professor Banda o el ministre Banda. Però, Enric. Ja aniria bé les dues coses. No? Bé,
demanar que les qüestions es facin per als tres canals que tenim, el presencial, les persones que estan aquí, el Zoom de l'IEC i el canal IEC a YouTube. D'acord? Hi ha una pregunta del professor López de Mantres que diu els centres tecnològics de molta qualitat al País Basc, com ara Tecnàlia o Ikerlan, són actors que marquen la diferència. Després diu, la pesada burocràcia europea pot ser un motiu de ser el darrere, de ser-hi el darrere? Perdó, els programes Marc subvencionant grans empreses europees és una bona idea? No fa que les empreses busquin la subvenció en lloc d'invertir en elles? Fa com tres preguntes a la vegada. La primera l'he entès molt bé. La primera l'he entès molt bé. La primera del País Basc. El País Basc, no? Sí. Després ja anem a les altres. Efectivament, jo ja ho he notat. Ramon, gràcies per la pregunta. El Ramon López de Mantes és un bon amic. Jo crec que he dit que havíem de mirar de cua d'ull el País Basc perquè el País Basc ha desenvolupat una política de centres tecnològics que finalment ha desembocat en Tecnàlia, que és una unió de diversos centres tecnològics, que pot depèn de qui li preguntes, a uns els agrada més, els agrada menys, però globalment el resultat ha sigut molt positiu. I ha sigut positiu perquè són instituts, són centres tecnològics d'intermediació entre les empreses i la generació de coneixement, i molts d'ells, a més, generen ells mateixos coneixement d'interès per l'empresa. Per tant, efectivament, Ramon, jo crec que el País Basc és un model a mirar, no sé si a copiar, perquè cada territori té una mica les seves característiques, però crec que l'hauríem de copiar. El segon llavors era la pesada burocràcia europea, pot ser un motiu de ser el darrere dels problemes que hi ha, suposo. Bueno, la burocràcia europea ens ha matat a tots, vull dir això, però tampoc és molt pitjor que la burocràcia espanyola, o la francesa. Nosaltres hem viscut a França i el que passa que hi ha burocràcies que funcionen una mica millor, encara que siguin burocràcies, i n'hi ha que funciona molt malament. Home, la burocràcia europea és un llast, és veritat el que diu el Ramon, jo crec que és un llast, però no sé si ha afectat igual a països com França o com Suècia o Espanya. Jo crec que aquí tenim un efecte multiplicador, perquè hi ha molts centres de recerca i molts centres de generació de coneixement que es queixen tant de la burocràcia europea com de la burocràcia d'aquí, el qual fa que una s'afegeixi a l'altra. La tercera qüestió és, els programes Marc subvencionant grans empreses europees és una bona idea? No fa que les grans empreses busquin la subvenció en lloc d'invertir elles en innovació? Bueno, això és el que dèiem abans. Jo crec que té raó el Ramon. Jo crec que a les grans empreses europees que tenen prou múscul financer, no se les ha de finançar. Jo crec que el que s'ha de finançar són les petites i mitjanes empreses. Hem de pensar que el teixit europeu és de petites i mitjanes, no és de grans corporacions. Per tant, jo seria molt reticent si jo manés que hi hagués subvencions per les empreses, les grans corporacions. Però per les petites i mitjanes empreses, definitivament hi estaria a favor. Via YouTube arriba de Francesc Serra Mestres. Felicitats, Enric. M'ha agradat molt la teva xerrada. Estic completament d'acord amb la diferenciació que fas entre I+D i innovació. Enhorabona. Gràcies, Paco. Els amics sempre es sempre noten, estan. No? J.A., que tindria que buscar qui és, ja ho buscaré. Aquesta política... Perdó? Josep Amat, exacte. Aquesta política del País Basc és una qüestió estratègica o de concert econòmic? Ostres, jo crec que és estratègica, perquè és una... O sigui, jo veig les coses estratègiques són les que tenen una mirada llarga, no?
I ells, la política de centres tecnològics que ha desembocat amb això de Tecnàlia, fa molts anys que la veuen. Per tant, jo considero que és estratègica i que finalment resulta en un benefici econòmic. Però jo ho trobo estratègic. Sí. Sergi Artigas, de l'EITAT, diu: els indicadors d'innovació d'un territori acostuma a contemplar només potencialitats. A més patents, a més educació terciària, a més pressupost, se suposa que hi haurà més innovació. Com veuries començar a mesurar resultats reals d'innovació? Tant percent d'ingressos, en comptes d'explotació, deguts a innovació, patents que es converteixen en model de negoci, etc. Bé, sí, el Sergi és un especialista en innovació. Vull dir que m'ho pregunta, no sé si m'ho pregunta per dir-me què és el que tenia que haver dit, que t'ho agraeixo, Sergi, o per confirmar que el que dius té tot el sentit del món. Ara via el canal Zoom, en Ramon Pasqual diu: molt bé, i molt bé recordar que el 95% encara és en mans dels estats. Un comentari. L'avantprojecte de llei de la ciència del Ministeri només parla d'I+D+I i unifica I+D amb la I. Crea un pla únic estatal d'investigació científica i tècnica i d'innovació, unificant el plan de dos plans separats que hi havia fins ara. A veure, sí, gràcies, Ramon, per la pregunta. A veure, la llei... La nova llei, bueno, a veure, la reforma de la llei de la ciència, tecnologia i innovació, que ara mateix s'està debatent i ha d'anar a Consell de Ministres en algun moment del mes de febrer i després ha de passar al tràmit del... que no és un tràmit, sinó que és de negociació d'alguns punts al Congreso de los Diputados, efectivament unifica. Jo no tinc res en contra de que sigui un plan estatal d'I+D i d'innovació. Jo el que he demanat al llarg de la meva xerrada aquí és que es distingeixi l'un de l'altre. Perquè són, ja ho he dit, tot és diferent, els processos són diferents, els protagonistes són diferents. Per tant, que s'unifiqui com una estratègia espanyola o com un plan estatal o com se li digui, i que es posi a la llei de la ciència, a mi em sembla correcte. En Josep Samitier diu primer: excel·lent xerrada. I després diu: has parlat de la necessitat de connexió entre els diferents agents. Estic d'acord. Has parlat del sistema Fraunhofer. Però tots els directors i molts responsables de departaments de Fraunhofer són a la vegada professors de la universitat. Això dona un lligam que aquí no passa. També és cert que el sistema de recerca, CERCA, és un sistema molt híbrid de recerca i transferència. S'ha intentat acostar el món dels centres de recerca i els centres tecnològics i a la xarxa Tecnio. Què creus que caldria fer per millorar-ho i ser més eficients? A veure, això podria resultar una tarda una mica llarg, però no, jo, ell, el Pep Samitier, sap perfectament el que es diu, el coneixem bé, i Pep, jo crec que quasi has fet una pregunta que quasi dones la resposta. El que crec que falta fer, el sector públic ja ha fet el que podia fer, el que falta fer és que el sector públic es doni compte que hi ha una altra part del sistema que està necessitada d'ajuda i que si no se l'ajuda no ens en sortim. I per tant, el que ha de fer el sector públic és incrementar la interacció amb la part empresarial i afavorir la recerca i el desenvolupament empresarial. Jo crec que això resumiria la meva resposta, encara que en podríem parlar i en parlarem com vulguis, Pep. Lluís Torné diu: molt bona presentació, gràcies. Enric, quina opinió tens respecte a la inversió en R+D de les grans empreses estatals, SEAT, Telefònica, Repsol, etc.? Uf, aquesta sí que... Lluís, pensava que eres amic meu, eh? No, és una molt bona pregunta perquè és veritat que empreses grans a Espanya n'hi ha molt poques, eh?
telefònica, que la conec una mica, perquè hi he tingut una certa vinculació, ha passat per èpoques molt bones de fer recerca i desenvolupament, fins que els que estan a la part de negoci se n'adonen que allò és bo i s'ho mengen. No? Per tant, jo crec que han fet una estratègia equivocada des del meu punt de vista. No? Però estic parlant d'una empresa en particular. Jo crec que SEAT fa molt poca recerca i desenvolupament. Crec que s'amaga darrere dels ajuts públics, s'amaga la recerca i desenvolupament, però en realitat jo dubto que sigui recerca i desenvolupament com l'entendríem nosaltres, el col·lectiu que avui estem aquí reunits. No? I altres empreses grans, doncs ja no ho sé, home, Indra viu del món de la defensa, per exemple, i d'altres coses. Jo crec que les grans corporacions són molt especials i cada una d'elles ha de ser tractada individualment. En Francesc Soler Parellada diu: a mi també m'agrada molt el resum, no és fàcil. O sigui, no pregunta severa, diguem. Vale, no? Gràcies, Paco, un altre amic. A veure, ara canviem de canal i anem una altra vegada al Zoom. En Jordi Casanovas diu: bona tarda, Enric. L'anomenada recerca bàsica es jutja pels resultats que produeix. De la mateixa manera, no caldria jutjar la recerca dita aplicada precisament per la seva aplicabilitat? Dit d'una altra manera, quin tant per cent de recerca aplicada ens podem permetre que no s'apliqui? Difícil. Jo, sí. Això em costa molt. A veure, la recerca bàsica, diu, es mesura per les publicacions. Entenc que vol dir, no? Bueno, la pregunta és si les publicacions serveixen d'algú o no, perquè jo he fet en els meus temps que estava millor en el món científic, he fet algunes publicacions que no l'ha citat ningú. Per tant, doncs jo no sé si aquelles publicacions eren bones o no. I la part aplicada té un problema diferent, però semblant, i és que l'aplicada, doncs, ho has de fer per veure si arribes al final. El que passa és que ho has de fer en sentit comú. Ho has de fer en sentit comú i ho has de fer amb coneixement. I sobretot ho has de fer de la mà de la demanda, perquè si ho fas des de l'oferta no saps on vas. Estic buscant un senyor que es diu S, no sé. Aquesta pregunta potser passa per alt. Ha quedat entre dues que ja has llegit, de Jordi Casanovas, bona tarda, Enric, ja anomenada. Recerca bàsica jutja pels resultats. Bé, s'està repetint. Un altre ciutadà diu: moltes gràcies per la molt interessant conferència. Heu comentat que en els centres tecnològics han d'impulsar la transferència de tecnologia des de les universitats i centres de recerca cap a l'empresa. Entenc que perquè aquesta transferència sigui efectiva es necessita una molt bona col·laboració entre les universitats i els centres de recerca i els centres tecnològics. Com es podria incentivar aquesta necessària col·laboració, que actualment és poc intensa a Catalunya? Aquesta és la pregunta final. Bueno, sí, té raó. Qui és el senyor S? El senyor S l'estic buscant. No, és igual. Perdó? Vale. Nora Ventosa. Nora, vale. Nora, gràcies per la pregunta. Home, jo crec que el problema que tenen els centres tecnològics és que, en general, o almenys els que jo conec millor, no només aquí, sinó a diferents punts d'Espanya i també d'Alemanya i de Suïssa, que conec una mica, el problema que tenen és que la seva pròpia recerca l'han de fer, diguem, amb els seus recursos. Una altra part de la recerca que fan és encarregada per les empreses. El que s'hauria de fer és que tinguessin més facilitat, és a dir, més, diguem, més recolzament del sector públic per fer les coses que són realment necessàries per arribar a l'oferta, a la demanda.
És a dir, que hi ha molts centres tecnològics que han fet coses interessants, però que, com que de l'altra banda, de la banda de la demanda, no hi ha ajudes, no arriben a lligar. És a dir, que un pot ajudar a una part, però si l'altra no hi és, no hi ha aquesta connexió, no arriba a ser, diguem, eficient la recerca. Per tant, jo insisteixo en el que ja he dit abans, no? Hem d'incentivar tant a un cantó com a l'altre. Si activem un cantó, no n'hi ha prou perquè l'altre no s'activa sol. No hi ha miracles, ho he dit abans. I això és el mateix, és el que m'està preguntant la Nora. En Pere Puigdomènec diu: bona tarda, hi ha un avantprojecte de reforma de la llei de la ciència de l'Estat que, entre altres coses, sembla perpetuar un sistema funcional del personal espanyol de recerca. És l'única... És l'única solució possible pel nostre sistema de recerca? Què ha dit al començament? Hi ha un avantprojecte de llei de reforma de la llei de la ciència de l'Estat que, entre altres coses, sembla perpetuar un sistema funcionarial del personal espanyol de recerca. És l'única solució possible al nostre sistema de recerca? No, jo crec que... Hola, Pere. Jo crec que t'equivoques. És a dir, el que la llei de la ciència proposa, el que... L'avantprojecte de reforma de la llei de la ciència de 2011, que està ara diguem, en plena efervescència i que, com he dit abans, ha d'anar al Consell de Ministres al febrer, jo estic totalment implicat per la meva presència en el Comitè Assessor de Ciència, Tecnologia i Innovació, jo crec que el que proposen no és un sistema funcional. Precisament, jo crec que el que s'ha d'aplaudir és que el que proposen és que no siguin funcionaris, sinó que siguin contractes indefinits, simplement, sense ser funcionaris. Però s'està intentant que tinguin les mateixes, diguem, els mateixos incentius econòmics que tenen els funcionaris, perquè si no ho deixes allà un home contractat i una persona contractada i allà la tens per sempre, i per tant ha de tenir els seus incentius de progressar econòmicament. Però jo crec que la llei el que fa bé és no perpetuar el sistema funcionarial. Però, clar, això està molt dedicat, naturalment, als OPIs, als organismes públics d'investigació. Les universitats jo crec que s'ho haran tinta per poder aguantar això, perquè fer projectes indefinits quan potser no tens, o segur que no tens el pressupost, doncs això ja veurem com reaccionen les universitats davant d'aquesta reforma de la llei. El públic aquí present, alguna qüestió? Perquè jo no em veig més pels dos canals, sisplau. Si pot presentar-se. Daniel Navajas. Espera un moment que ve aquí el... Daniel Navajas. Ah, Daniel. Hola. Les dades de Xina són impactants. Impactants, certament. I l'acceleració que s'ha observat és impactant. Tu has comentat, cosa que és certa, que van passar una fase de copiar. I ara ja no copien tant. Si els sis funcionen tan bé, què estan fent bé que nosaltres podríem inspirar-nos? Ui, home, no, sí, és una molt bona pregunta i és molt difícil de contestar. És molt bona perquè, home, han fet un progrés bestial. O sigui, és que quan tu t'ho mires, jo abans que he dit que quan anava pel món fa 20 anys parlàvem de Xina, jo i tots els que ens dedicàvem a això, i Xina, bueno, doncs la veies allà, el tanto en Xina, el tanto en Xina. No? I han progressat amb un temps rècord moltíssim. La part difícil de la pregunta és que és un règim autoritari. I en un règim autoritari, de fet, no saps el que estan fent. Jo he tingut l'ocasió, per casualitat, vull dir que no, jo el de Xina m'interessa per altres raons, però vaig estar amb un comitè d'avaluació de la col·laboració entre Dinamarca i Xina, que volien avaluar el que havien fet, i el problema més important d'aquell projecte, que encara continua, de col·laboració entre Dinamarca i Xina, els dos governs,
era que Dinamarca era transparent amb tot el que feien, Xina no era gens, però gens, que quan els danesos anaven a Xina no els deixaven entrar a determinats laboratoris. Per tant, jo crec que la resposta, m'arrisco molt, no? Però jo crec que la resposta adequada a això és que és un sistema autoritari que diuen has d'anar per aquí i per aquí vas, que ja ho va fer Corea del Sud en el seu moment, sense ser un sistema tan bueno, és un sistema molt diferent del de Xina. Però és autoritari i, a més, hi han posat tots els calés públics del món. Vull dir que no han tingut cap problema de finançament perquè tenen un mercat intern tan gran que ells amb el seu mercat intern i la seva economia ja funciona. Clar, són 1.400 milions de persones, no? I, per tant, no, jo crec que ells no tenen el problema de finançament que tenim nosaltres. M'arrisco molt, contestant això, però jo ho veig així. I l'observació que faria jo, si hagués de contestar això per escrit, és no ho sabem exactament el que fan. I en els temes estratègics, en els sectors estratègics, menys. No? És que no ho sabem. Jo no sé si algú té... Tu, Alicia, sí, que... Jo justament, també me n'anava a la Xina pensant en les preguntes. Perquè si és, per exemple, veia, està clar que a nivell de producció no podem competir perquè si la mà d'obra és tan barata i exploten a la gent, bueno, sí, no. I aquí no podem competir perquè estem predicant i volem aplicar més uns drets humans i tot això, no? I en aquest sentit no. Clar, en l'aspecte de recerca pot ser el que dius, no? De que dius, s'ha de fer això, potser, bueno, és el debat de deixem llibertat a la gent perquè així s'enriqueixen les idees, o hi ha algú allà molt savi que diu s'ha de fer això i per tant tothom ha de fer recerca amb això i no perdeu el temps amb l'altre. És pregunta més que resposta. Perquè... No, jo vaig tenir l'ocasió de tenir una conversa interessant amb el president de l'Acadèmia de Ciències de Xina, que bueno, té un mini imperi, és un autèntic imperi. I clar, ells, per exemple, en el seu moment van invertir a Lenovo i que va finalment, li va, o sigui, Lenovo és IBM, és Xina comprant a IBM una marca americana que és Lenovo i ara és Xina, no? Clar, tu t'imagines una acadèmia de ciències aquí amb aquestes possibilitats? Doncs pues no. Per tant... La resposta que t'he de donar, Daniel, és que desconeixem bastant quina és la realitat del sistema xinès. Sols una petita pregunta a pont. Imaginem un ciutadà català d'aquí que es mira el pressupost de la Generalitat i veu que la consellera del tema diu que està molt contenta perquè aquest any arribem a 280 i pico milions d'euros. I el mateix pressupost veu que a Liceu se n'hi dediquen 50. I a la seva gana veu que tota la nostra societat, tota ella diu que la ciència i la tecnologia és essencial per al nostre present i per al nostre futur. Què li podríem dir, aquest senyor? Home, que els equilibris polítics quan es fa un pressupost són molt difícils. I és molt difícil, a veure, jo no sé exactament com ha funcionat aquest any. Vull dir, no, jo tampoc. Jo no ho sé. Però les xifres són canten, diguem. Són patents. En quin sentit? Que les proporcions són importants. A ciència i tecnologia dedicar aquesta quantitat, si volem que això ens salvi i garanteixi el nostre futur... És que hi haurien de posar un zero més. Sembla evident, no? Ja està. Aquesta és la resposta. I distribuir-ho. No pot ser que Acció tingui 50 milions a l'any. No pot ser. No tots són diners, és evident. No. Però 267, quan haurien de ser 2.600... Ja està, sí. Sí, però això, els equilibris polítics per fer uns pressupostos són els que són i home, ho hem de dir clar, diguem, la cultura... científica del món polític és molt baixa.
Ells diuen que sí, perquè tothom diu que sí, però en realitat, a l'hora de, diguem, a l'hora de mullar-se, que l'acte polític més important d'un govern és quan acaba els pressupostos. I allà és on veus, allà és on es reflecteix el si és veritat que ens estimem molt a la ciència o a la innovació o jo què sé, o a les accions contra la pobresa. I quan tu mires això, doncs t'adones que els governs no fan el que diuen. Hi ha una pregunta més del... Permet un moment que la tinc aquí i després vaig a vostè. El Josep Anton Muñoz diu: Xina crec que s'ha dedicat a recuperar talent format arreu del món i donar tots els recursos necessaris per desenvolupar el capital humà format. Gràcies per la xerrada. Sí, Josep Anton, moltes gràcies. Efectivament, jo al començament, quan he fet una pinzellada de l'evolució de Xina, en la segona part de l'evolució he dit que es va dedicar a cuidar el seu talent. I cuidar el talent vol dir que com que hi ha xinos per tot arreu i als Estats Units n'hi havia molts, doncs havent recuperat a lo millor un 10, un 20 o un 30% de tots els investigadors xinesos que estaven als Estats Units, doncs de cop s'han trobat amb un coneixement enorme. O sigui que té raó el Josep Anton. Sí. Sisplau. Moltes gràcies, he après moltes coses. A propòsit de Xina, un petit apunt. Jo tinc poca experiència, però he estat en dues ocasions avaluant in situ un parell d'universitats. I els incentius són econòmics brutalment. És a dir, inverteixen molt de diner, no només amb el talent consolidat, sinó amb qualsevol persona que hagi acabat la carrera, posen diners. I els incentius, d'acord amb les avaluacions, poden arribar a incrementar el teu sou si publiques en una revista d'un índex d'impacte tal que tingui, no només que t'incrementin les beques i les grans, sinó el teu sou, el nombre d'estudiants, i de la quantitat emergeix la qualitat. És com allò de quants premis Nobel podem esperar en un país que tingui, doncs, 10 investigadors per 1.000 habitants. Cap. De la quantitat emergirà la qualitat. O sigui, l'estratègia és, diguéssim, a lo bruto, per entendre. Sí, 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 sí. I naturalment té èxit, no? Després segurament refinaran. Jo em volia referir a les carreres científiques que, com que s'incentiva l'excel·lència, que està molt bé, no? Això pot ser, segons com, desincentivar la transferència i la innovació, perquè quan fas una carrera científica procures publicar en revistes molt bones perquè la teva feina tingui impacte en la teva comunitat, no l'índex d'impacte de la revista, que de vegades no té res a veure. I esclar, això, segons com, té que veure també amb la confidencialitat, si treballes amb temes que puguin ser aplicables. A lo millor, no sé si s'hauria, com es pot corregir això, ja sé que incentivant la transferència, no? Quan te presentes a unes oposicions o a una promoció, però crec que això no n'hi ha prou. Atès que una cosa que he après avui és que la innovació és una altra història, que s'ha de tractar diferent, això jo no ho sabia, potser s'ha de, no sé, s'ha de pensar en formacions específiques paral·leles a la carrera científica d'excel·lència, que hi hagi algun tipus de formació amb innovació, no ho sé, però no sé com es pot. Bueno, ara mateix, ja que ha sortit diverses vegades, Xavier, gràcies per la pregunta, ja que ha sortit diverses vegades la llei de la ciència, la reforma, de l'anteprojecte, l'avantprojecte de la reforma de la llei de la ciència, pues ja ha sortit o està a la llei de la ciència, a la reforma, el del sexenni tecnològic, per exemple, no? O sigui que reconeixen, i a més insisteixen, que s'ha de reconèixer el treball que es faci de transferència tant en el món tecnològic com en el món de la salut, que hi dedica, jo crec que la nova llei de la ciència fa una cosa que és extraordinària per al Sistema Nacional de Salut, nacionals de salut, que cada un en tenim 17,
i és la inclusió de la figura d'investigador en els hospitals. O sigui que, des del punt de vista de la transferència en la que tu estàs pensant, i jo també, jo crec que l'incentiu ha d'estar en la part de la demanda. La demanda, com que són empreses petites, no arriben a poder-se preocupar per la innovació. Llavors, en aquestes empreses petites, o tu les estimules de la manera que sigui, que algunes s'estimen més la cosa fiscal, no? que tinguin beneficis fiscals, algunes directament et diuen que o reben els calés directament o no poden fer-ho, però jo crec que aquí sí que hi ha una gran feina a fer en l'educació, que és el que tu deies. I, de fet, això s'està fent. De quan tu i jo fèiem selectiu a ara, hi ha una gran diferència. Nosaltres, lo de les empreses ens semblava que era, que no era per nosaltres. Què és això? Què és això? Nosaltres som els puros, no? Era la ciència per la ciència, que té molt valor, i per al desenvolupament intel·lectual i per el que tu vulguis, però ningú ens va fer pensar en que la ciència o la recerca i el desenvolupament són els motors que han fet canviar el món. Què és el que ha fet canviar el món? La tecnologia. Vull dir, si ara vivim de la manera que vivim és perquè tenim aquests. No ens ho pensàvem fa 40 anys que viuríem així. Ai, que aniríem pel carrer com tots amb el telèfon. Però això políticament no s'entén. Quan tu expliques això als polítics, t'atenen, pensen, pues aquest noi, sí, està bé, no? Però se'n tornen, fan mitja volta i estan amb el seu problema, el seu, que és el de la política de tota la vida. No? I per tant estem una mica com allà deixats de la mà de Déu. Però jo crec que hi ha un problema d'educació, que hi ha molts projectes. També a l'estat espanyol hi ha les FECITs d'aquest món que fan coses de cultura científica i tal, i tot això és una pluja fina, però que s'hauria de multiplicar per 10. És que és la mateixa pregunta que abans. Posi un zero més, posi un zero més. No? I posar un zero més, nosaltres som molt baratets. Recuperar quan va haver-hi tota la fallida, diguem, o quasi fallida del sistema financer a Espanya, això ens ha costat 60.000 euros. Tota la despesa pública i privada d'Espanya són 15.500 milions d'euros. I va costar 60.000. O sigui, tu dius, i tu ara vas a un polític i dius, no, miri, posi un zero més. Aquí on posa 240, posi 2.400. I sembla com si t'has tornat boig. Però si no estàs parlant d'una gran quantitat de calés. Es tracta de reequilibrar els pressupostos i de fer-ho millor, però no ens en sortim. No ens en sortim. Jo, des que estic en aquesta feina, diguem, com a investigador i després més com a gestor de la investigació, jo he dit el mateix tota la meva vida. Em sembla que és inclús avorrit, no? Vull dir, escolti, si és que no tenim pressupost, i no només és una qüestió de calés, no només, és una qüestió de cultura, i els parlaments no entenen res de... no volen entendre res de ciència. No? Ho sento, senyora diputada, però jo, què vol que li digui? Molt bé. Veig que no hi ha més preguntes a la xarxa. Si hi ha alguna pregunta més aquí. I si no, tornar a agrair al professor Banda la seva informació, el seu talent i la seva visió, que avui ens ha donat 2 hores i 10 minuts magnífics. Déu-n'hi-do. Moltes gràcies. Moltes gràcies.